el pícaro que us dono no va menjar d'una caixa, va menjar de dues caixes. D'una caixa no li va passar res i de l'altra sí, va tenir una reacció al·lèrgica. Aquest és el plànol de la situació, les caixes 5 i 6 ja veiem on estan. Vale, doncs endavant. Podem dividir las cajas. Primers, dos son correctos. Ahí hay una caja donde está detrás del coche, debe haber otra. Xocolata negra. Aquí també hi ha xocolata negra. Sucre y llet, suposo. Llet, Llet. otro de leche y... Leche. Tot porta llet menys l'aigua i el Sucre, llet. suc. A què té al·lèrgia la persona que ha menjat d'aquesta caixa? Què us sembla? Jo crec que a l'ou, Per què? perquè a la petita hi ha ou. I hi ha ou a més llocs? Aquesta... Qui ha llegit aquesta? Jo. Té ou? No. No, jo crec que és maïs. Llet, posa llet. Jo crec que és maïs. Què és? És llet. Fidel, vaig menjar de la caixa 3 i em van sortir ronxos a la pell. I aleshores Què hi heu trobat? Això és la llet. Per què? Què hi havia? Perquè hi havia iogurts, gelats i llet. Per tant, en Fidel és al·lèrgic a la llet de vaca. Per què? Què hi heu trobat? Pressa i pinya. Pinya i uva. L'expert, corregeix-me si m'equivoco. Un al·lèrgic a l'ETP, el suc de pinya, Sí. tindria perquè... No. Ser-ho no. No. Però els préssecs com estaven? Era una bossa amb préssecs. Per tant, aquests sí que tindrien la pell. Per tant, és correcte.